Bon dia pel matí, ja surt el sol aquí a Portomarín. Cafetó i a la càrrega. Bueno, mireu, aquest és el recorregut d'avui. Mireu quin desnivell. I després arribarem aquí, a Pales de Rei. Avui ens acomiadem de Portomarín, el poble inundat, per engegar la nostra segona etapa del camí fins a Pales de Rei. Serà una etapa semblant a la d'ahir, 25 quilòmetres amb alguns desnivells, força trams de carretera, pobles, boscos i molt per descobrir. Encara ens queda molt de camí pel davant, així que no ens entretinguem més i comencem. I ara creuem aquest pont i ja hem sortit de Portomarín. I aquí una capelleta abandonada. Us imagineu, la Núria s'estava aquí asfixiant. Hem fotut una pujada força bèstia i tot i que fa fresca ja estem suant. Bueno, aquí tenim el Jordi, que ja té calor, perquè, mare meva, la diferència de temperatura que fa, O sigui, ara que comença a sortir el sol, mireu que verd tot. La pujada ha valgut la pena. Oh. Bueno, nois i noies. Què? Com vas, Núria? Pues jo vaig una mica sobada. Encara no m'he despertat, són les 10, en plan 9:50, crec. Sí, que portem com una horeta i mitja caminant, així. Estic... que me duermo encima. I ara hem arribat a aquest poble que es diu Gonzar. Tenim aquí l'esglésieta, que està tancada també, i aquí a la dreta hi ha com aquesta mena de planetari que també està xulíssim. Aquí la Núria, per fi, té el cafetó que tant necessitava. Doncs aprofito aquesta pausa per parlar una miqueta de la credencial del peregrí. Mireu que xulo com les nostres credencials ja comencen a agafar color. I és un document que de fet existeix des de l'edat mitjana. Mireu, això d'aquí és del Còdex Calixtí, que es considera com la primera guia del camí de Sant Jaume de la història. I això que posa Eultreia, Esusella, es diu com per desitjar força per al camí o desitjar bona sort. Vol dir alguna cosa així com anem més enllà i anem més amunt. El Còdex Calixtí és un manuscrit del segle XII format per 5 llibres que inclouen textos litúrgics, miracles de Sant Jaume, el viatge del cos de l'apòstol des de Jerusalem a Galícia, les aventures de Carlemany i, finalment, una descripció dels camins de Sant Jaume a França i Espanya. És potser el text històric més important per als peregrins jacobeus i actualment es conserva a l'arxiu de la Catedral de Santiago de Compostela. Aquesta part de l'esquerra és la que s'ha d'emplenar amb les nostres dades. I res, aquests seients que tenim, bàsicament els emeten sempre a qualsevol església, a qualsevol bar, o sigui, tot arreu hi ha seients. Restaurants, també, Restaurants, també, albergs... de tot. Bon profit. Nyam! Tu me das cremita, yo te doy cremita. Mireu, hem arribat al Castro de Castromayor, un poblat preromà que està just aquí al costat del Camí de Santiago. Que els castros sempre estaven situats aquí, a dalt de tot de turonets. Per què? Doncs perquè els hi donaven protecció i tenien molt bones vistes de l'entorn. Bueno, aquí una altra caseta d'aquestes abandonades, que estem veient moltes. Té un encant, no sé. Hola, nois. Acabem d'arribar a Ventes de Nerón. Pensava que ho dit. Acabem d'arribar a Ventes de Nerón i aquesta és la capella de la Magdalena. Que, com a curiositat, això al començament havia estat un hospital templari per als peregrins. A dins de la capella no estava permès fer fotos ni vídeos, però recordem que la imatge era gairebé de pel·lícula. Imagineu-vos una capelleta fosca sense gaire il·luminació, amb cants gregorians sonant de fons, i allà al mig un senyor templari sec segellant credencials, recollint donatius i entregant estampes de Maria Magdalena. Bueno, mireu què trobem per aquí, un munt de bolets que sembla el poble del Patufet. Sembla de pel·lícula l'horreo aquest consumit per la vegetació. A veure, Núria, què tenim aquí? Tenim unes ovelles precioses. Mira aquests que maca, Per recuperar forces després de tot el que hem caminat,
una hamburguesa de vedella gallega, evidentment. M'encanta. De puigolades d'aquestes se'n veuen per tot el camí. Yo creo que sí, estaba siempre por Estem aquí a les Serralletes, que està a 24 quilòmetres. Hello, hello. Mireu quina potra hem tingut, que hem pillat tota l'habitació de l'alberg buida, sencera per nosaltres. Bueno, doncs l'albergue aquest que està darrere se n'estem aquesta nit i ara estem anant ja cap al centre del poble, perquè això sembla una mica la nada, ¿vale? Sí. O sigui, Sembla com zona de càmpings o alguna Sí. cosa així. Mapeta de Pales de Rei, que per cert he llegit que es diu així perquè antigament havia estat la seu, el palau, d'un rei visigot. Que cookie, un mini orrio. bueno, bona nit, ja estem aquí una altra vegada. Res, nos hemos liado. No s'han liat. No s'han liat. No s'han liat. Res, quan estaven anant a prendre una birra, hem trobat gent del camí i ha sigut com, bueno, vamos a tomar una cerveza, no sé què. Penya I que hem està anat seguint. a sopar. Penya que està seguint la mateixa ruta que nosaltres. Sí, i està superguai, això mola del camí, o sigui... També som- mola, no sí, sé, sí. mola. Vas coneixent gent random, vas compartint l'experiència i també està guapo, saps? Sí, llavors, res, supercontents. Demà no sé què farem, no sé si anirem a Melide, Toa o d'on iremos. potser arribem fins a Melide, potser fins a Arzúa, això ja ho decidirem demà mateix. I res, això és tot per avui i acabem així el dia. Ens veiem demà, vale? Ok, un petó. Una abraçada, Adeu. guapos, bona nit! The wind carries secrets of the